Bé, abans de tot, una nova ocasió per debatre i per analitzar. La nostra voluntat és analitzar totes les qüestions, els temes que poden interessar o que interessen a la ciutadania, i jo crec que Europa és una qüestió que ens hauria d'interessar. Per això aquesta xerrada d'avui comptem amb dos ponents, jo diria que de luxe i que afortunadament fan baixar la mitjana d'edat de la taula, que són l'Ernest Urtasun i el Xavi López. Sobretot ell. 3 anys només, em sembla. Una mica més. Bé, abans de donar-los pas, una molt breu introducció, no us cansaré amb la introducció. No cal descobrir res si diem que vivim un moment molt difícil a Europa. La qüestió és analitzar per què hem arribat a aquest moment tan difícil. A mi se m'ha acut, per exemple, en ciència política hi ha un concepte que es diu finestres d'oportunitat, que s'aplica molt en gestió pública, etc. El que sigui politòleg la coneixerà. I és aquella capacitat que tenim moltes vegades per obrir escletxes en determinades qüestions per on es colen gent moltes vegades indesitjable, avui dia és indesitjable, que posen a l'agenda pública les coses que només ells veuen i que per torpesa dels governants o dels partits, de molts partits, aconsegueixen posar en l'agenda les qüestions que només els preocupen amb ells i sembla que sigui un problema general. Jo crec que en bona part això està passant ara a Europa, ajudat molt per una gestió desastrosa, per un austericidi que ha donat peu a sentiments encontrats de molta gent que veu com enemics aquells que mai no han de ser enemics nostres, però propiciat, ja ho dic, per els errors de molts governants i molts partits europeus. Per tant, estem en un procés, en un moment que, d'una banda, ho podem mirar de la banda pessimista, tenim amenaces, o també la podem mirar de la banda optimista, tenim oportunitats. Quines són les amenaces? Doncs jo les sintetitzaria en què el projecte està en crisi, el projecte, com es va entendre a la Unió Europea, solidaritat, federalisme, etc., està en crisi, i bona mostra d'això són els moviments xenòfobs que malauradament han arrelat, sobretot en els països de l'est d'Europa, però compte que tenim moviments xenòfobs cada vegada més importants al cor d'Europa. Jo no voldria ser pájaro de mal agüero, que diuen, però el dia 15 tenim eleccions a Holanda. Serà la primera prova de foc per veure si això va de debò o només és una qüestió d'un emprenyament momentani que després no reflecteix a les urnes. Són amenaces, però jo crec que aquestes mateixes amenaces donen peu a oportunitats, i és que jo vull desitjar, perquè jo soc optimista de mena, que hi hagi una reacció. La reacció no crec que vingui per obra de l'Esperit Sant, que caigui com un colom sobre el cap de Merkel o aquesta gent, sinó que l'oportunitat ha de venir per la reacció de la gent, del poble, dels que tenen l'oportunitat de pressionar els de dalt per fer els canvis necessaris. Per això dic que per mi aquesta és l'oportunitat, veure si de debò els ciutadans europeus hem entès el que ens estem jugant al model d'Europa, al model de solidaritat, de cooperació, de lliure circulació, no de mercaderies sinó de persones amb tot el que això significa, i que la gent reaccioni d'una vegada per totes. Acabada la introducció, s'acaba el rotllo. Dos ponents, Ernest Urtasun, 35 anys, economista de formació, diplomàtic, és eurodiputat des del 2014, i Xavi López, 32 anys, per això deia Urtasun que baixava la mitjana al Xavi. Ell és llicenciat en Dret i és eurodiputat també des del 2014. Ells us exposaran què és el que pensen de l'anàlisi i posteriorment obrirem un torn de paraules que després ja reglamentarem perquè sigui el més àgil possible com serà aquest torn de paraules. El que vulgui que comenci? Que tu vulguis. Bé, començo jo, encetor, no? Aquest micro va, em sembla, serà més còmode. Doncs ho faig així. Primer és un plaer poder participar en aquesta taula i en aquest espai. A més, en soc molt conscient que són un cicle de conferències d'un espai molt viu aquí a la ciutat de l'Hospitalet, i a més compartir taula amb l'Ernest és un plaer sempre. I per poder parlar més d'Europa, de moltes coses, jo intentaré sintetitzar la meva intervenció en quines veig que són les amenaces més
més clares que tenim pels propers mesos i anys, quines són les oportunitats, i especialment en el moment de vulnerabilitat i debilitat més greu que s'ha trobat la Unió Europea d'ençà que va començar la seva construcció fa 60 anys. No? Una Europa que sembla en deconstrucció, que en moltes ocasions no ens hi reconeixem amb les idees i els valors sobre les que s'havien sustentat i que a ulls de bona part de la població ha semblat durant els darrers anys més una carcassa institucional que un projecte d'integració assentat en una sèrie de principis i valors que Europa volia o aspirava a representar al món. No? Una Europa que viu crisi rere crisi i que es van sobreposant les crisis però que és incapaç de resoldre a l'interior. Això és el que ha anat passant des de la gran recessió, que és qui més ha castigat del món, finalment, més que Estats Units i per les seves respostes, però que durant els darrers anys ha anat acumulant d'altres. Amenaces, no? Jo diria, en primer lloc, l'amenaça econòmico-social, que aquí a Espanya i a Catalunya coneixem molt, molt bé, després de 7 anys ja de polítiques d'austeritat, des de l'any 2010, amb l'intent d'aplicar una política que s'ha vist errònia, que no funciona, una política basada en retallades en l'àmbit públic, però també de l'avaluació interna, de baixada de salaris. Nosaltres som dels països que més i més fort hem patit aquesta recepta amb una baixada de salaris del 10%. Això, que era la recepta dissenyada especialment amb una visió molt alemanya, de la dreta alemanya sobre l'economia, no ha acabat funcionant. No només perquè és una política errònia, sinó perquè no ha posat al servei de la Unió Europea un dels problemes que hi havia, que eren institucions insuficients sobre la Unió Europea. Capacitat fiscal com per fer front a una crisi com l'actual, la voluntat de mutualitzar el risc, i per això durant aquests anys s'ha parlat de tenir deute europeu, així que en aquest àmbit hem tingut un problema de polítiques, però un problema també d'institucions, que són dues coses diferents. És cert que des de l'any 2015 cap aquí ha estat aquesta austeritat, alguns països ha estat minvada la seva pressió, no ha estat com des del 2010 al 2015, però encara ens hi trobem lluny d'una recuperació que arribi a la gent. Aquí a Espanya hem tingut taxes de creixement altes, però ahir mateix la Comissió Europea ens apuntava als problemes socials que tenim, amb una pobresa o risc d'exclusió a prop del 30%, unes taxes d'atur molt elevades. El cas més greu i paradigmàtic és l'epopeia grega, el drama grec que continua a laberint al país. Segon, la crisi dels refugiats. No només això ha vingut sol, a partir de l'any 2015, fruit de les guerres i els conflictes que es viuen a l'Orient Mitjà, especialment a Síria, va arribar una onada de gent buscant refugi i asil a Europa. I aquí m'agradaria especificar que la solidaritat o la insolidaritat ha anat per barris, perquè en moltes ocasions amb això, si fem culpables a tothom per igual, és la millor forma de no responsabilitzar ningú. I també amb això ha anat passant. I ho dic perquè a Europa el 2015 van arribar més d'1 milió de persones, ja només un país va acollir 900.000, Alemanya, però d'altres països com Suècia o Àustria o països continentals han estat fent una política per acollir gent, i després, l'any 2016, van arribar a 300.000 persones. Aquesta arribada de gent, que té, a més, el dret de la protecció internacional, segons tots els convenis internacionals, no ha anat acompanyat d'una política d'asil europea, que aquest ha estat el gran problema. No és crisi dels refugiats, en tot cas seria crisi del sistema d'asil europeu, incapaç de tenir una porta d'entrada legal, que per això la gent intenta arribar per la Mediterrània com sigui, perquè necessites estar a Europa per demanar asil, i també un fracàs del sistema de repartiment de l'esforç de la integració. Ens vam comprometre a repartir 100.000 refugiats, també com un prova pilot per després continuar repartint l'esforç d'acollida de refugiats, i no hem pogut fer unes poques dotzenes de milers de persones. Però no només això, la crisi dels refugiats és prova de les crisis del veïnatge europeu, i és una amenaça molt, molt greu, que al nostre voltant
tinguem guerres obertes com la de Síria, amb 300.000 morts, la crisi humanitària més greu que ha viscut el món des dels Balcans, però també a Líbia, al Iemen, a l'Iraq. És prova també de la nostra incapacitat per influir i estabilitzar una zona del món que està en profund canvi. I no només això, sinó també a l'est tenim una crisi oberta, un contenciós obert amb Rússia. 4. Risc polític intern, i s'ha parlat de l'extrema dreta, que avui és el risc més greu. És més greu, pot fer més possible el trencament d'Europa a unes eleccions que els mercats internacionals, com semblava fa ben poc, però això és bona prova de la debilitat del projecte europeu. Tenim a Polònia i a Hongria governs de l'extrema dreta, tampoc hem estat capaços de fer-hi suficient front, però no només a Hongria o a Polònia, no? Tenim eleccions a França d'aquí poc i tot indica que en primera volta Marine Le Pen guanyarà les eleccions. 5è, tenim unes negociacions amb Gran Bretanya perquè van decidir l'any passat sortir de la Unió Europea. I aquí voldria fer un petit resum, no? Hem vist durant els darrers anys com entrava en risc primer a l'euro, o sigui, els grans avenços de la integració europea, a l'euro en primer lloc, després la zona Schengen, la llibertat de moviment amb la crisi dels refugiats i en tercer lloc la integració europea, que finalment ha acabat comportant la sortida de Gran Bretanya. Unes negociacions que s'espera que comencin el mes que ve, que més enllà de les negociacions difícils, que seran molt, molt difícils, on Europa ha de ser exigent per dir que si es vol entrar al mercat comú, s'ha de poder acceptar la lliure circulació de persones, sobretot ens ha de fer preguntar, la resta és, i els que ens quedem, què fem? I aquesta és la pregunta a respondre per part de la Unió Europea. I per últim, 6è, amenaça el que hem tingut amb les eleccions als Estats Units, que és una amenaça tan rellevant com totes les anteriors. Per primer cop, amb l'arribada de Trump a la Casa Blanca, per primer cop tenim un president americà explícitament hostil a la integració europea, cosa que no havia passat mai. I a més el contrast és enorme, perquè abans hi havia un president que per primer cop admirava la integració europea. Algú hostil a la integració europea, però no només hostil a la integració europea, sinó que a més està revolucionant tot l'hemisferi nord, amb unes noves aliances amb Rússia, i pot deixar a la Unió Europea i a Europa sense espai, com les relacions internacionals com una festa a la que no ens han convidat. I aquest risc existeix. I a més és una amenaça explícitament també per tot allò que nosaltres havíem defensat de com s'havia d'organitzar el món. Què vol dir això? Una amenaça per al multilateralisme, és a dir, s'han de prendre postures conjuntes i dialogades, no poden els països, fruit del poder només, exercir les seves decisions. És una amenaça pel diàleg com a forma per resoldre els conflictes i és una amenaça per les normes com a fórmula per organitzar les relacions internacionals i no només la força. Això són les amenaces que jo hi veig. Ara m'agradaria parlar molt ràpidament de les oportunitats, perquè també crec que n'hi ha, no? Primer, el cicle electoral que s'obre, que és veritat que també és una amenaça, però pot ser una oportunitat. Hi ha unes eleccions, en primer lloc, a Alemanya, molt interessants, que per primer cop en més d'una dècada són competides, que hi ha la possibilitat real que hi hagi un canvi a Berlín, la força hegemònica europea, que tindria capacitat de ressonància a la resta de capitals, que influiria decididament a la política de la Unió Europea, i a més hi ha la possibilitat no només que un nou candidat del Partit Socialdemòcrata pugui competir amb Merkel i guanyar Angela Merkel, sinó que es formi un govern inèdit en la política alemanya, que s'ha fet en l'àmbit regional, però mai en l'àmbit estatal, que és un govern d'esquerres, amb l'esquerra, amb la socialdemocràcia i amb els verds. Aquesta possibilitat existeix, és real, amb les enquestes a la mà, això no passava fa 2 mesos, i jo crec que és una molt, molt, molt bona notícia per a Europa. Però hi ha altres eleccions, caldrà veure què passa a França, caldrà veure què passa a Itàlia, que també ha estat sempre un actor federalitzant i que està aquí fora de joc com està ara, és un desastre pel conjunt d'Europa. 2, tenim projectes molt interessants i importants dins de la Unió Europea, que potser no són prou ambiciosos o no li donem prou publicitat, però hi ha projectes molt interessants. Hi ha la voluntat d'homogeneïtzar normes fiscals, l'Ernest treballa molt amb això, i jo crec que és un projecte molt interessant, i hi ha la voluntat
també d'instaurar un pilar social europeu, no? El mercat comú i les normes aquestes macroeconòmiques han provocat, amb raó, una cara molt, molt antipàtica d'Europa. I cal tornar a una mica al sentit original, que és construir un espai on compartim dignitat i drets, no el color dels bitllets. I hi ha la voluntat de fer un pilar social, caldrà veure què queda, si queda només amb una llista de bones intencions, però jo crec que és una cosa que hem de treballar, i també hi ha la voluntat, que crec que és interessant, de construir una carcassa de seguretat per part de la Unió Europea, especialment accelerada aquest projecte amb l'arribada de Trump a la Casa Blanca. I per últim, amb Brexit i amb Trump, jo crec que existeix l'oportunitat, igual que hi ha l'amenaça de tenir uns Estats Units hostils, hi ha l'oportunitat d'ocupar l'espai que fins ara ocupava als Estats Units al món. Perquè un període d'aïllament dels Estats Units provocarà un buit molt gran al món, on hi haurà molta gent buscant referències. I on, a més, aquestes idees de les que parlaven abans, la democràcia, els drets humans, l'estabilitat, l'estat de dret, el diàleg, el multilateralisme, tot i que són bones idees, necessitaran que algú les defengui. I si no les defensa Europa, no les defensarà ningú. Absolutament ningú. Perquè no ho farà Theresa May, ni ho farà Donald Trump, ni ho farà Putin, ni ho farà Xi Jinping. I tenim aquesta responsabilitat. Jo diria que aquesta és la gran oportunitat. I per això, com a fills de la il·lustració, hem de restituir el nostre contracte social, el nostre pacte social, que és la dimensió social de la il·lustració, i per això hi ha moltes coses a fer, perquè ha quedat molt danyat, com a fórmula per protegir la dimensió política de la il·lustració. Drets individuals, drets de les minories, no discriminació, estat de dret, i això és el que hem de fer, i a més defensar-ho amb una veu única, conjunta, coordinada, perquè serà l'única forma de defensar aquestes idees, aquests principis al món. Doncs moltíssimes gràcies també per la invitació. Gràcies a Espai de Debat, que crec que a més feu debat recurrentment, i us vull agrair especialment que dediqueu una sessió a Europa, perquè crec que estem en un moment en el qual cal que en parlem molt. Estem en un moment una mica de desconcert generalitzat. També un plaer fer la taula amb el Javi, amb la qual compartim moltes coses, i sobretot militància europeista, que crec que no està molt de moda, però jo crec que és important. I des d'aquest punt de vista agrair-vos també que estigueu tots i totes aquí. Escolteu, jo crec que potser m'agradaria començar per una mica coses més elementals, no? Que és què era Europa per nosaltres. Aquí a aquesta sala probablement tenim militàncies o idees molt diferents, però probablement som tots gent progressista, que venim de cultures en la qual havíem cregut tots molt amb el projecte europeu. I sobretot hi havíem cregut tots molt perquè el projecte europeu no era simplement un projecte d'integració geogràfica, era una idea de societat. Hi ha un polític italià que a mi m'agrada molt, que es diu Nicky Vendola, que diu que Europa per ell són dues coses, l'herència de la il·lustració, dels valors de la Revolució Francesa, i les conquestes del moviment obrer. I que en base a aquests dos grans pilars hem construït una idea que dit molt bàsicament, o com a mínim tenia la pretensió, dit de forma molt bàsica, de que construíem una societat amb una xarxa suficientment potent perquè ningú es quedés tirat. Amb uns serveis públics potents, amb una educació potent, amb una sanitat pública potent. I probablement els darrers anys, si el projecte d'integració europea ha entrat en aquesta crisi, és perquè hem negat els pilars fonamentals del projecte de construcció i fonamentalment aquestes dues herències. La crisi del 2008 i la mala gestió de les polítiques econòmiques que s'han portat a terme, crec que han arrasat en gran part tota aquesta herència. I això jo crec que és el que ha fet entrar també el sistema de partits en crisi. És a dir, si avui en dia tenim l'extrema dreta per tot arreu i tenim els sistemes de partits tradicionals a Europa enfonsant-se, no és perquè sí, és perquè prèviament hi ha hagut pràcticament 10 anys de polítiques en els quals s'ha estat laminant el contracte social sobre el qual es construïa un sistema de partits. I això jo crec que és el més important. Llavors hem de veure una mica com es pot revertir tot això. Jo crec que ara mateix tenim, per afegir una mica les amenaces que situava el Javi, probablement 3 grans blocs de crisis en el projecte d'integració i probablement un quart que se'ns ha afegit a darrera hora. Primer tenim, jo crec, una crisi de projecte en general, que és que ja no sabem què volem fer junts.
no sabem què volem fer junts. Durant molts anys el motor de la construcció era, va començar evidentment amb la Comunitat Econòmica del Carbó i de l'acer, integrar els mercats, etc. Una visió molt, diguem-ne, economicista del que era el projecte d'integració, vam voler fer l'euro, vam voler fer la lliure circulació de persones. L'agenda social mai la vam acabar de fer del tot, l'agenda social sempre va anar en segon terme i va ser, diguem-ne, subalterna a l'agenda principal, que era l'agenda d'integració del mercat únic, però ara mateix no sabem ni què volem fer junts. I en un moment en el qual, i després m'hi referiré, necessitem fer moltes coses junts, perquè crec que una de les paradoxes més grans és que la Unió Europea està en una crisi terrible i està en un moment molt, molt difícil, però a la vegada el món requereix que fem coses junts que ara no fem, i per tant jo crec que això és important. Per tant, una crisi de projecte. També en relació a la ciutadania em fa l'efecte que hi ha una sensació de pèrdua d'empoderament, és a dir, els projectes polítics funcionen quan la ciutadania se'ls sent propis i se'ls sent protagonista en aquests projectes. En aquests moments, probablement els ciutadans de la Unió Europea no se senten protagonismes de res a escala del projecte de la integració, cosa que no és nou, perquè això havia passat durant molt de temps, però mentre la Unió Europea produïa coses que significaven eixamplament de drets, el fet que la gent se sentís més o menys protagonista es quedava mitigat. El problema que tenim ara probablement és que la gent no se sent protagonista de construir res i a la vegada tot el que ens arriba de la Unió Europea, i sobretot que ens ha arribat en els darrers anys, i nosaltres ho hem patit molt com a país amb les retallades, han sigut unes polítiques molt negatives. Per tant, crisi de projecte. Crec que hi ha una crisi també, com a segon bloc, gravíssima de democràcia en aquests moments. De democràcia en molts aspectes. Crec que la crisi de refugiats és una crisi fonamentalment democràtica, de pèrdua de valors democràtics de la Unió. Hi ha una cosa també en aquesta crisi democràtica que a mi em preocupa profundament, que és que hem posat en qüestió pilars fonamentals de l'estat de dret amb la crisi de refugiats. Penseu que amb la crisi de refugiats els governs de la Unió Europea han ignorat absolutament normes fonamentals del nostre estat de dret, com la Carta de Drets Fonamentals, com disposicions constitucionals que defensen el dret a l'asil, com normes fonamentals de protecció dels drets dels refugiats. Llavors, hi ha una crisi democràtica, diguem-ne, de falta de control democràtic, però també de vulneració de normes fonamentals del nostre estat de dret. I, per tant, aquesta és una crisi profunda, també. La tercera, una gravíssima crisi social. Ahir probablement vau veure als diaris l'informe que va fer la Comissió Europea sobre quin és l'estat de la precarietat del mercat de treball, de la igualtat a Espanya. Fa una mica de gràcia, també us haig de dir, perquè clar, la Comissió Europea per una banda ens porta anys apretant perquè fem una reforma laboral més dura, una reforma de pensions més dura, i al cap de 3 anys, oi, però que mal estáis, no? Dic, bueno, però diguem-ne això, alguna responsabilitat hi teniu, no? Perquè si mireu les recomanacions de política econòmica de la Comissió els darrers 6 anys, diguem-ne, en gran part les recomanacions que han fet en aquest país són causa del que ara denunciaven ahir. Però en qualsevol cas, jo crec que hi ha una crisi social molt, molt greu i probablement perquè ha emergit nous fenòmens que teníem oblidats. Torna a haver-hi treball pobre en molts països de la Unió Europea, el nostre principalment, que com deia el Toixó l'altre dia era una cosa pràcticament del franquisme, això del treball pobre que està tornant a emergir d'una forma molt, molt important a casa nostra. Retallades de pensions i sobretot uns índexs de desigualtat com no havíem conegut des de fa moltíssims anys. Per tant, una gravíssima crisi social. I a tot això, com deia el Javi, s'hi afegeix una quarta crisi vinguda ara de nou, que és la crisi del context internacional, en el qual dintre de tot aquest gran problema i aquestes crisis múltiples que tenim internament, tenim ara la crisi, diguem-ne, que és que l'ordre internacional construït des de la Segona Guerra Mundial sembla ser que pot entrar en crisi definitiva perquè els Estats Units volen canviar completament el seu paper al món després de l'elecció de Donald Trump. Per tant, estem en una espècie de crisi a molts nivells del projecte d'integració. I aquí la pregunta que ens hem de fer nosaltres com a progressistes, parlo amb progressistes en general, és què fem davant d'això? Aquí hi ha un risc que pot ser la tentació del replegament nacional. És a dir, parlo de replegament nacional i us demano que quan parlo d'aquestes coses deixem de banda el tema català, que no té res a veure amb tot això. Però la crisi del replegament nacional en el sentit de la Unió Europea no funciona, crec que és un projecte en aquests moments que ha entrat en crisi des del punt de vista del que són els seus pilars democràtics, no té una agenda social, tornem a l'estat-nació i reorganitzem diguem-ne el nostre model de societat a partir de la recuperació de determinades competències a escala nacional. Aquesta és una tentació
que té molta gent avui, no només la té l'extrema dreta, que és qui lidera aquesta agenda, sinó que hi ha una part de les forces progressistes que també tontegen amb aquesta idea. No? I jo crec que en aquests moments hem de ser conscients que necessitem seguir amb el projecte d'integració i probablement és un dels moments històrics en els quals necessitem més el projecte d'integració. I us poso un exemple en el qual, com ha dit el Javi, jo treballo específicament i que em sembla molt il·lustratiu d'això, que és el tema fiscal. En aquests moments, un estat-nació per si sol és incapaç de garantir uns ingressos fiscals suficients per mantenir l'estat de dret que hem conegut els darrers 50 anys. És impossible posar-li normes a multinacionals com Apple, a multinacionals com Starbucks, a multinacionals que tenen, en molts casos, xifres de negoci superiors al PIB de molts estats membres, que un estat membre pugui governar i posar-li normes a aquestes grans empreses i fer-los pagar impostos des d'un sol país. Això és impossible. I això ho estem veient, diguem-ne, perquè amb tots els escàndols que hi ha hagut aquests darrers anys. I per una cosa com aquesta, que és fonamental, per finançar els serveis bàsics més elementals, que és mantenir uns ingressos fiscals decents, necessitem integració europea. Us poso aquest exemple perquè em sembla que jo crec molt il·lustratiu i crec que s'entén molt bé. No? I per tant, davant d'això jo crec que sí estem, com a progressistes, hem de donar la batalla per canviar la Unió Europea. Em fa l'efecte que la batalla principal de les esquerres en el segle que tenim és la batalla europea, la principal, i l'hem de donar. Jo crec que hem de ser capaços de convèncer-nos que hem de donar la batalla europea a tots els nivells. Donar la batalla europea vol dir donar la batalla a cadascuna de les eleccions nacionals, i ara en tenim moltes, per canviar majories, i donar la batalla europea també ser capaços d'articular-nos més i millor a escala de la Unió Europea, no només els partits, les associacions, el sindicalisme, que també té un gran repte d'articulació a pròpia escala de la Unió Europea, etc. No? Llavors, per fer què? I amb això ja vaig acabant, que potser m'allargo molt. Citaré també, com ha fet el Javi al final, algunes idees de coses que crec que, o del que podria ser una agenda progressista per la transformació d'Europa. No? Jo crec que estem abocats en algun moment a obrir el meló dels tractats. Sabeu que tenim uns tractats en aquests moments que són els que regeixen la Unió Europea. Crec que en aquests moments aquests tractats són insuficients i en algun moment els haurem d'obrir. Amb quines condicions els obrim, això és una altra cosa, però crec que fins i tot molts governants a porta tancada ja comencen a parlar d'aquesta idea. No? I obrir els tractats vol dir replantejar moltes coses. No? Jo crec que, de forma de pinzellada, i després podem entrar en el debat, necessitem dotar-nos, d'instruments de política econòmica que ens permetin fer una política diferent, o una cosa tan senzilla com, per exemple, tenir institucions pròpies per fer inversió pública, cosa que no tenim ara. No tenim. Tenim unes normes fiscals que s'apliquen segons ve el vent, però no tenim instruments, per exemple, d'inversió pública. I, per tant, construir i refer els tractats per construir aquests instruments és molt important. Segon, reformar la zona euro. Bueno, a part dels instruments, reformar les normes fiscals, que jo crec que s'han enfonsat amb la crisi. Les normes fiscals, les que en teoria blinden l'austeritat, el pacte fiscal, el pacte d'estabilitat i creixement, etc., són unes normes que els propis governants han hagut d'admetre per la pràctica que eren inaplicables. Perquè en cas de greu crisi, el pacte fiscal o la conciliació fiscal que emana del pacte d'estabilitat i creixement són absolutament impossibles de complir. Vull dir que la pròpia voluntat de desenvolupar un programa austericidi ha fet que les normes es vegin com absolutament incomplibles. Per tant, primer, canviar els instruments de política econòmica. Segon, reformar la zona euro amb un pilar social important. El Javi ho mencionava, crec que és important. Hi ha la idea de la construcció d'un pilar social a escala de la Unió Europea, encara està una mica... No sabem exactament en què es convertirà, però crec que és un projecte important. Tercer, una reforma democràtica per tornar a posar el Parlament Europeu al centre de la vida política europea, perquè ha sigut una institució menystinguda en els darrers anys. Quart, una transformació del model productiu per fer front a qüestions com el canvi climàtic, i aquí necessitem Europa. Necessitem Europa per tenir estratègies de transició energètica compartides. Això és absolutament imprescindible si volem lluitar contra el canvi climàtic. I 5, també per situar els reptes que situava també el Javi, què fem amb la política exterior europea en el nou món que es dibuixa. I qui defensa el multilateralisme, com el defensem i com ho volem fer. I a mi em sembla també que és una estratègia fonamental. Per tant, són algunes pinzellades del que hem de fer, però sobretot m'agradaria concloure amb aquesta idea. Crec que les esquerres, i els progressistes, els sindicats, la gent que creiem en un model de societat just, amb l'estat del benestar, etc., tenim el repte de ser capaços d'entendre que a Europa en aquests moments és on ens juguem la batalla de tot això. La batalla per un estat del benestar, per uns drets, per unes llibertats, es juga en aquests moments a Europa. I per tant, si volem donar-la,
hem de ser capaços de començar a construir estructures organitzatives també que ens permetin donar-la. I per tant jo crec que és probablement el repte més important que tenim en els propers anys. Moltes gràcies. Molt bé, ara obriríem un espai de debat, valgui la redundància, amb els dos ponents. El que sí us pregaria és una qüestió per fer més àgil la discussió o el debat, és que si heu de fer preguntes les feu molt concretes, si us plau. Si heu de fer reflexions les feu també molt concretes, així guanyarem temps perquè ells puguin fer les seves aportacions. Aprofitant que el micro de moment és meu, aprofito per fer les dues primeres qüestions. Una, parlaves tu de batalla, la batalla europea. El primer episodi de la batalla és el 15 de març a Holanda. Quina és la previsió que vosaltres feu el més objectivament possible? Perquè, clar, Holanda marcarà molt com pot esdevenir el panorama europeu en el futur. I dos, a mi hi ha una cosa que em sobta profundament en una Europa democràtica, dels drets humans, dels valors, de la solidaritat, és que es permeti a governs com el de Polònia i Hongria fer les coses que fan sense que ningú digui res. El Parlament Europeu no hauria de, tu ho apuntaves, més poder al Parlament Europeu, no hauria d'agafar el toro per les banyes i posar, digue-li sancions o inclús arribar a les expulsions dels països que vulneren sistemàticament els drets humans. Responem això anem fent pregunta per pregunta, ho dic per no acumular-ho o agrupem una mica, preferiu agrupar? Agrupem 3 o 4 i sí. La Mercè, el Joan... No, només gràcies a Espai de Debat d'aquests dos ponents, això és un luxe per la perspectiva, no? Sempre parlem d'Europa, estem tots pensant que no hi ha res a fer i sentiu-ho a vosaltres, ens adonem que n'hi ha moltes coses per fer i que les podem fer. Vull que dir que ha sigut... Sempre estem acostumats a quan anem a una xerrada sobre Europa, ens n'anem amb un pessimisme total, perquè sempre pensem que tot està molt malament, que no hi ha res a fer, però amb vosaltres ha sigut un goig. Donar-vos les gràcies i Espai de Debat per aquest luxe que tenim aquesta tarda. Gràcies. Això ho diu perquè són joves, També. No, jo voldria una mica el que dius tu, Mercè. Es parla d'Europa i a vegades al carrer no es parla... Perdona, es parla d'Europa i a vegades no es parla d'Europa pel carrer, no? Ahir sentia, o abans d'ahir, que fa 20 anys d'Erasmus. Erasmus ha sigut... Bueno, jo no tinc l'edat per enganxar-lo d'Erasmus, però m'imagino la qualitat de vida, la formació, el que ha donat Erasmus a les joventuts del període d'aquests 20 anys. No? Per això és extraordinari des del punt de vista de la cohesió social, no? I més intel·lectual, perquè Erasmus també representava temes universitaris. No? També dic que el Tribunal Europeu, no sé com es diu, ha aconseguit que la terra aquesta toqués a terra, no? Vull dir que de les hipoteques... El Tribunal de Justícia. Sí, el Tribunal de Justícia. Això fa més per Europa, aquesta sentència, ben explicada que no pas qualsevol tractat, o qualsevol història, qualsevol film o qualsevol desfile. No? Després també crec que tu has dit que crec jo que el nostre país, en general, no tindria la cultura mediambiental si no hagués sigut per Europa. I això també jo crec que ens ha ajudat a tots plegats a ser més des de la perspectiva de les directrius normatives i tal, no? Que seria de la indústria nostra sense les directrius europees o la indústria química o l'agricultura sense aquesta vigilància i aquesta, diguéssim, participació, diguéssim, en tot el tema de la investigació que Europa dona en aquest sentit, no? Que seria de l'espai aeri obert, no? Que, a veure, jo soc del món ferroviari i no entenc un estat tancat en aquest moment sense tindre, diguéssim, la xarxa europea amb una normativa, amb un regulador europeu que permeti, diguéssim, els tocs corresponents per atravessar els trens que porten no sé què al rest d'Europa, no? Per tant, són petits exemples que, ben explicats, a vegades són més importants que dir que falta un tractat, el tractat de Lisboa, no sé què, que falta no sé què, no sé quantos, no?
I també des de la perspectiva econòmica, vulguem o no, jo crec que s'hi explicar bastant bé el que ha representat el Banc Europeu, el senyor Draghi. Què ha fet el senyor Draghi? Que, en definitiva, respecte a lo que és tot el tema de lo que sigui la política econòmica global, jo crec que és un dels pocs personatges que han tingut una certa visió de capitalitzar el capital públic, per dir-ho d'una manera. I bueno, estic d'acord amb tu que la reforma fiscal és fonamental. Sense els elements claus de la reforma fiscal no anirem. I pregunto, també dintre d'aquest punt d'educació i de contacte, per què no hi ha un canal de televisió europeu? Per què teniu de veure vosaltres dos a les 6 de la tarda d'un dissabte o no sé quin dia sortiu, no? Aquí unes hores que sortiu, Canal 1, els debats de l'U. dos diputats, no sé què, en el moment que tindrà interès com veure el Baracaldo o no sé què, no? Bé, per tant, no sé, des de la perspectiva de la comunicació, jo crec que a Europa ha fallat també. No hi ha un diari o no hi ha una referència, una web, un lloc on la notícia europea sigui d'actualitat. Allà, allà. Una pregunta molt concreta per dos. No? Els tractats TTIP i el CETA, què és? Una amenaça o una oportunitat per Europa? I per nosaltres? Aquesta és la resposta primer. A mi em preocupa molt el tema grec, no? La situació de Grècia. Espera, No? acosta't bé el micro perquè sí. Ara? Sí. Que a mi em preocupa molt la situació de Grècia. No? És un país que se li han imposat unes mesures econòmiques molt greus. No? És un país que pràcticament està arruïnat. I que l'altre dia estava llegint un comentari que segurament s'incrementarien aquestes mesures d'austeritat. És un país que ja s'està enfilant com que tindria que sortir de la zona euro i a més és el país que està acollint tota la crisi de les persones que estan fugint de les guerres i pràcticament no té recursos i a més ha d'acollir tota aquesta situació d'emergència humanitària que estem patint aquí al Mediterrani. Com Europa es pot permetre que un país que és de la zona euro pot sortir, l'única sortida que tingui és deixar l'euro per poder respirar quan té un Brexit, quan té tota aquesta situació de la dreta més nazi a punt d'agafar de nou països que no hauria de ser. Com és possible que l'Europa no vegi que això no és de rebut? Si us sembla, fem una primera tongada i després, Vicenç, continuem. Fem una primera tongada perquè tenen 5 preguntes, ho dic per... Anem fent. Començo jo? Quan vulgueu. M'hauria afegit una cosa més, terrorisme. Qui vol començar? Començo jo, començo tu, vinga. Has dit moltes coses, intentaré sintetitzar. Sobre les eleccions a Holanda, primer, sembla que... Holanda és un sistema multipartit, hi ha molts partits, i a més sembla que hi ha moltíssims, molt repartit, un Parlament molt fraccionat. Sí, Hi ha la possibilitat... malauradament és molt proporcional a Holanda. És molt dels casos proporcional. més, malauradament... I aleshores, el que sembla és que és possible que l'extrema dreta de Wilders guanyi aquelles eleccions. És més, les enquestes durant els últims mesos la donaven com a guanyadora, estan a prop els liberals, això és el que diuen les enquestes, i això és un problema molt greu. També és veritat que el problema és diferent que a França. Per què? Perquè com tenen un sistema proporcional, després s'haurà de fer un acord de coalició de govern i jo diria que no existeix cap possibilitat de que hi hagi un acord de govern de coalició dins d'Holanda amb Wilders dintre. És diferent a França, perquè clar, a França són doble volta, és unes presidencials, i qui guanya, guanya. I per això, tot i que és probable, o és possible, com a mínim, que guanyi Wilders, que ahir llegia un perfil que a la premsa europea que l'anomenaven el creador del trumpisme a Europa, o sigui, per veure una mica el personatge de qui estem parlant, a l'efecte
és limitat o molt diferent del que pugui passar a França. Sobre Hongria i Polònia, l'extrema dreta, no? Per què no parleu al Parlament? Al Parlament n'hem parlat. Els únics dos casos de països d'estats membres on hem parlat ha estat en aquests dos. N'hem parlat, el que passa que el poder que té sobre un estat membre al Parlament Europeu és limitat, tot i que ha fet opinions i resolucions molt dures contra el que ja passava allà dintre. La Comissió Europea, és més, ha iniciat procediments per violació sistemàtica de l'estat de dret, que és l'únic procediment que té per investigar i fins i tot sancionar un país. També és curiós, no? O sigui, la Unió Europea, l'única forma que té això és per saltar-se la llei, però bueno. I és important el que passi, diguem, en els propers mesos amb tot això. Jo diria dues coses. Una, que és cert que no s'està ni a l'alçada, ni prou clar, ni prou dur. A més, sobretot, si comparem amb el que es va fer en el seu moment amb Àustria la primera vegada, ja fa una dècada, que l'extrema dreta va situar el poder, que va ser una resposta molt, molt dura per part de la Comissió Europea, el canvi és molt clar. No? I aquí, fins i tot et diria, Hongria és Orbán, que és la família política del Partit Popular. Jo crec que el PP europeu també té una responsabilitat amb això. Sobre l'expulsió, no? Que també és un debat recurrent. Jo et diria que és cert que per formar part de la Unió Europea has de respectar les normes sobre les que estan sustentades, sens dubte, i que això és un club voluntari i que va amb tot el PAC, sens dubte. Però també hi afegiria, i em compartim el neguit, de dir, home, si no vols acceptar tal com ho construïm a Europa, tot i també els avantatges que comporten en termes d'inversions o accés al mercat, has d'acceptar tot el paquet, però també amb això hi afegiria la reflexió de si està fent Polònia i Hongria tot això dins de la Unió Europea, què faria si estiguessin fora? Perquè amb tots els problemes, amb totes les mancances, amb tota la resposta insuficient que dona la Unió Europea a l'extrema dreta que està governant i avui alguns països de l'est, no seria igual per ells i les seves limitacions el que estarien fent dins dels seus països si estiguessin fora. I la Unió Europea, vulguem o no, també ha de pensar en la gent que viu a Hongria i la gent que viu a Polònia. No és fàcil i és un equilibri difícil. Després s'han fet diversos comentaris, no, sobre el Banc Central Europeu i el paper. És cert que el Banc Central Europeu i Draghi, especialment amb Draghi, no amb Trichet, ha tingut un paper proactiu, a diferència d'altres institucions, que a més ha tirat cap endavant polítiques a nivell monetari que Alemanya i el Banc Alemany no compartia. El que passa és que hem vist durant aquest temps el limitat efecte que té la política monetària, que pot ajudar, però sense una inversió pública suficient a nivell europeu o a nivell nacional, l'economia no acaba de funcionar del tot, no? En tot cas, el Banc Central Europeu ha canviat dinàmiques importants i té un paper més actiu, però al igual que la resta de bancs centrals del món, no? I això ens porta a un debat. Fins la crisi, el paper que tenien els bancs centrals, o aquest és el que s'havia autoatorgat, era un paper molt limitat dins de l'economia i per això no hi havia un control públic. Això és una tendència que ve des dels anys 70 i 80. La crisi ha canviat el paper i el rol que té els bancs centrals en l'economia, perquè les seves polítiques tenen efecte sobre com es distribueix la renda, sobre l'atur d'una forma molt, molt clara, és un paper molt més proactiu, també sobre la regulació bancària. Clar, això ens porta a que potser la relació entre la política i els bancs centrals hauria de ser una mica diferent i hauria de tenir un control democràtic més clar, no? El que ha tingut fins ara, no? Sobre un comentari sobre el mercat laboral, no? Que m'agradaria afegir, que també ha sortit abans. Clar, un dels temes claus per entendre, no només, però entendre la frustració, la vulnerabilitat, la incertesa, que això també ha ajudat a l'extrema dreta, són els canvis al mercat laboral. Vull dir, el mercat laboral és molt diferent de fa 15-20 anys i és probable que no ho torni a ser com abans, no? Podem limitar els seus efectes, però el mercat laboral avui tenim formes
O sigui, les condicions laborals han canviat i són pitjors i les relacions laborals estan canviant, que són coses ben diferents. Els salaris, tenim el fenomen dels treballadors pobres, però tenim contractes a alguns països de 0 hores. Contractes de 0 hores i que després... O sigui, és un tipus de relació laboral molt diferent, molt més volàtil i diferent a la seguretat que provocava abans el mercat laboral. Fins fa relativament poc, i sobretot al segle XX, la gent com s'integrava en societat i construïa benestar i seguretat era amb una feina. Després és veritat que estava l'Estat, que si fèiem solidaritat i justícia, no? I teníem normalment governs progressistes, teníem una educació de qualitat i una sanitat de qualitat. Però la forma de construir la teva vida era tenir una feina. I era una feina estable i això et permetia tenir unes perspectives. Això ha canviat. I també haurà de pensar l'Estat, la Unió Europea i les administracions és potser amb la sanitat i amb l'educació no és suficient ara per generar benestar i estabilitat a la gent. I també la Unió Europea té alguna cosa a dir. Sobre el debat públic, no ens veiem, o sigui, no és tan important que nosaltres apareixem, però el tema, i de fons, el que diria és que és un problema per a la democràcia europea que no hi hagi debat públic europeu. Perquè el debat públic forma part de la democràcia. O sigui, el debat públic, que la gent hi parli, surti a les notícies, els cafès comentin les notícies, que hi hagi alarma social per alguna cosa, que surti als mitjans de comunicació, que hi hagi un control de l'opinió pública, provoca decisions per part dels governs i dels poders. Moltes decisions responen a l'opinió pública. Un dels problemes que té avui la Unió Europea no és que no surtin els polítics, és que no surtin els debats provoca que no hi hagi debat públic, que com no hi ha debat públic no hi ha control públic i queda coixa part de la democràcia. Per això va molt més enllà. És difícil, no hi ha un diari, perquè un dels problemes és que no compartim una llengua i això fa les coses més complicades i això ho veiem també al Parlament Europeu, però sens dubte un dels temes per millorar la democràcia, que és un dels problemes que té la Unió Europea, és millorar el seu debat públic. TTIP i CETA, que és un tema ara central en el nostre debat també al Parlament Europeu i arreu. Jo faria de les distincions de dues coses. Parlar de la globalització i les seves normes i els tractats comercials que tinguem i si estem a favor o no de tenir comerç internacional i posar normes a aquest comerç internacional. Avui la Unió Europea ja té tractats signats en diversos països rellevants sobre lliure comerç. És més, la Unió Europea per dins és un mercat comú, és un espai de lliure circulació de béns i de serveis. També té la seva formulació sobre el tractat comú, sobre la lliure circulació. Aquest comerç internacional és neutral? No ho és. Sens dubte no ho és. Sabem que pot generar beneficis i genera beneficis en termes agregats, absoluts, però no els distribueix bé, pot empènyer cap a baix els estàndards socials i laborals. Això són perills que existeixen dins del comerç i de la lògica del comerç i que poden establir dinàmiques de competència entre estats. Això ja passa dins de la Unió Europea, perquè compartim el mercat. I han provocat, fruit jo crec del malestar de la globalització, que té a veure amb altres coses, no només amb això, amb que també el món occidental, sobretot les classes treballadores i les classes mitges, no estem rebent la part del pastís del creixement de la globalització, un malestar molt gran amb el camí que s'està portant la globalització i s'ha utilitzat el símbol i la part important dels tractats de lliure comerç. Jo crec que la hiperfinancerització de l'economia o de la globalització és una altra cosa, no té a veure amb això. Sobre el TTIP i el CETA en concret. Un tractat de lliure comerç, òbviament, amb els Estats Units té un impacte brutal, que és la segona part econòmica del món, té una zona, la segona potència econòmica del món, després de l'europea, un tractat amb un país que a més té uns estàndards ben diferents als nostres, pel que fa a la regulació
tant del mercat laboral com els estàndards o els drets dels consumidors, i aquí, durant els últims anys s'ha anat negociant la possibilitat que hi hagi un tractat de lliure comerç amb els Estats Units. Jo crec que és evident que no existeix ni consens polític dins de Brussel·les, ni a les capitals, ni en l'opinió pública, com una operació d'aquesta envergadura. Ni molt menys. I a més perquè no és possible amb una economia tan gran que pot afectar tant a l'economia europea, i perquè a més el nou inquilí de la Casa Blanca no està, ja ha rebutjat aquesta possibilitat, no? Jo diria que sí que és una amenaça el TTIP. El CETA, que hem aprovat fa relativament poc, fa molt poc de fet, fa 2 setmanes, estem parlant de fer comerç amb el Canadà, no? I jo voldria donar també algunes dades per contextualitzar el que estem parlant. El Canadà és un país de 35 milions d'habitants, nosaltres som una economia de 500 milions d'habitants. El Canadà té un salari mínim interprofessional de 1.300 euros. 1.300. És més del doble, no, menys del doble, però gairebé el doble que aquí a Espanya. Quan parlem de l'educació, de sanitat, que aquí s'ha parlat molt sobre el CETA, clar, mires el que està fent Canadà i resulta que Canadà destina un percentatge del seu PIB més gran que a Espanya, tant en educació pública com en sanitat pública. És més, mires Catalunya i nosaltres tenim el doble de sanitat privada que el Canadà. Per posar alguns exemples del que estem parlant, del tamany del que estem parlant. Avui l'economia europea exporta el 1,8% dels productes que envia fora dins del Canadà. El Canadà, o sigui, estem parlant de posar normes sobre les relacions comercials amb un país de l'1,8%. Diu, quin és l'impacte que tindria el CETA? Bé, l'estudi de la Comissió Europea, que amb aquestes coses sempre sol ser molt optimista amb l'impacte que té, parla d'un creixement del 20% de les exportacions actuals d'Europa al Canadà. És a dir, estem parlant de l'augment del 0,2% de les exportacions actuals. En el cas, diguem, que ens posem positius, o sigui, que té un impacte també, un impacte, jo diria, limitat. Jo crec, i aquest és, hi ha peròs, i mentre els puc posar jo també, sobre el tema mediambiental, per exemple, amb el Canadà especialment, perquè aquí jo crec que té un forat al país. Hi ha hagut molt debat sobre els tribunals internacionals, però que són uns tribunals d'arbitratge que ja existeixen, que ja utilitzem per molts altres acords comercials. És més, amb el Canadà en tenim 150 acords comercials signats bilateralment entre estats membres i el país. I és evident que aquest tipus d'arbitratge internacional ha d'estar substituït per una altra cosa, i aquest, de caràcter públic, i aquest, el CETA, és el més avançat en tots els tractats que tenim comercials avui en dia aprovats, i en tercer lloc, i és tan important com la resta, sobre la distribució dels beneficis. La globalització sabem que genera beneficis, però els distribueix molt malament. Però aquí la qüestió, aleshores, no és com fem menys comerç internacional, sinó com posem normes al comerç internacional i com repartim els beneficis del comerç internacional. I després, dins de l'opinió pública, òbviament, això ha estat símbol d'altres coses, i jo ho reconec. Hi ha peros? Sí, òbviament. Però que, i aquí hi ha un debat a fons, diguem, si creus en el comerç i que aquest comerç requereix de normes perquè tothom se beneficiï, per tenir estàndards, i necessites que l'administració utilitzi mecanismes de compensació, sigui sanitat, educació, transferències, per repartir els beneficis que genera, o dius, mira, escolta, jo no hi crec en el comerç, no crec en el mercat, no hi crec en el mercat, jo hi crec en una economia social, de mercat, amb un estat fort, amb una economia mixta, amb un estat del benestar fort, i que trobem la fórmula de que l'economia genera beneficis per repartir a la gent. Hi ha peròs, sí, tinc amics i companys i gent que a la que respecto molt, que per exemple en el cas del CETA ha estat, que ha estat en contra, també. Que hi ha gent també de l'esquerra d'aquest país que ha explicat que si s'analitza a fons i es parla del que es vota, doncs té peròs, però és positiu. Soledad Gallego Díaz, Claudi Pérez, el corresponsal del País, Moisés Martín, Economistes frente a la crisi, també. Però és un debat, jo crec que molt de fons i que es barreja moltes coses.
Jo diria TTIP no, clarament, i no el tindrem. Posar normes amb el comerç, hem de mirar amb qui, en quines condicions i analitzar-ho a fons. I, per acabar, hem de trobar la gent amb la que ens entenguem al món. I si no ens podem posar d'acord amb com organitzar l'economia, amb el govern de Trudeau, amb el senyor Trudeau i amb el govern de Canadà, que l'any passat, per exemple, va acollir 40.000 siris sense tenir cap obligació per fer-ho, no sé amb qui ens posarem d'acord. Val, doncs començo també per les primeres preguntes, breument. A veure, sobre Holanda, jo crec que Holanda, Wilders guanyarà, crec que es farà probablement un govern de front democràtic on hi haurà moltíssims partits participant. Serà un govern, construir-lo serà molt complicat, però probablement anirem a aquest escenari. A França, vull pensar que en segona volta el bloc republicà encara aguantarà, crec que aquesta vegada probablement encara. França té un avantatge amb això, que és un inconvenient. França és un sistema que és pràcticament una monarquia presidencialista, el qual vol dir que Marine Le Pen pot guanyar la primera volta, tenir un 25% del vot, però si tu no tens la presidència de la República no pinta res en la vida política del país, que és el que ha passat en els darrers anys. I per tant, això és positiu. En canvi, Wilders, encara que no governi amb un grup parlamentari fort, o l'AfD a Alemanya, que és aquest partit que us sonarà, que està ara en augment allà, amb un 20% en el Bundestag, en parlaments que pesen, crec que és un risc més gran, perquè l'AfD amb un 20% al Bundestag jo crec que pot marcar molt la política governamental. A mi això em fa més por això que no el risc de que guanyi Marine Le Pen, que crec que encara les opcions són escasses. Tornarem aquí d'aquí 6 mesos i em direu ha guanyat Le Pen, no tenies ni idea, potser sí. Però crec poder dir que no, que com a mínim pensar que no passarà. Sobre la vulneració de drets humans que em deies, també arrel del que deia el Javi, jo crec que és veritat tot el que ha comentat el Javi. Jo només hi ha una cosa amb això, que és que em fa l'efecte que és veritat que estem en una fase de la construcció europea en la qual el que es diu en anglès l'enforcement o qui ha de fer aplicar el dret europeu està amb extrema debilitat. Això és cert, entre altres coses perquè el guardià dels tractats és la Comissió Europea i tenim una Comissió Europea en aquests moments que hi ha comissaris que fan coses que estan bé, tenim la Vestager fent la lluita contra Apple, tenim algun altre comissari que no està mal, però tenim una Comissió Europea sense president, així de clar, sense president. No hi ha cap polític en aquesta comissió, no hi ha cap lideratge polític. I amb l'Àries Cañete, que està per allà, però és un problema greu, en el sentit de que sabeu que el Juncker va quedar molt tocat amb els casos dels seus escàndols fiscals, després hi ha rumors que és una barreja entre problemes de salut o altres tipus de problemes, però està desaparegut del mapa i és una Comissió Europea amb molt poc lideratge. I tu necessitaries en aquests moments una Comissió Europea que era la voluntat, la voluntat era fer una Comissió Europea molt política, per això se'l va triar amb ell, perquè seria una persona molt capaç, amb molt pes polític per fer aplicar determinades coses. I això ho veiem molt en el dia a dia. Ho veiem a Hongria i a Polònia, és veritat que s'han obert procediments, però amb moltes dificultats, i ho hem vist també amb la qüestió dels refugiats, on la Comissió ha intentat coses. Jo no crec que la Comissió sigui la responsable principal de la crisi de refugiats, i molt menys. Han intentat coses, però amb molt poca capacitat. Clar, les quotes de reubicació no les està complint ningú, són voluntàries i la Comissió és absolutament incapaç de fer-les complir. I aquí hi ha un problema d'aplicació del dret europeu greu, no? I això, això ho estem pagant una mica, però a la vegada hem de ser conscients que aquestes normes que a vegades no s'apliquen, i vaig una mica a la teva pregunta sobre les sentències del tribunal, moltes són molt importants i les hem de defensar. La Carta de Drets Fonamentals que tothom vulnera amb la crisi de refugiats, si s'apliqués el que diu la Carta, el Víctor Orbán no podria fer el que fa. Les devolucions en calent són il·legals dintre del dret europeu, no? I amb això, igual que moltes de les coses que tu has mencionat, totes les normes de protecció dels consumidors, què seria de la nostra regulació del mercat hipotecari sense les sentències del Tribunal de Justícia? No una, ni dos, 3 i 4 sentències sobre les clàusules sol, sobre la retroactivitat de determinades clàusules, etc. No? Amb això vull dir que estem en una fase que costa aplicar el dret europeu, però siguem conscients que hi ha una part del dret europeu que és una herència que tenim que l'hem de defensar amb ungles i dents, perquè hi ha una part que està molt bé, hi ha una altra part que no. Totes les construccions de les institucions que tenen a veure amb la troika, tot això és una aberració econòmica, jurídica i de tot tipus, però n'hi ha d'altres que sí. No? Això una. Sobre el tema del Draghi, jo crec que el Draghi, que el tinc a la Comissió d'Economia cada 2 mesos i cada cop que ve demano la paraula i li dic de tot,
i porto 2 anys dient-li de tot. Jo he sigut molt crític amb moltes de les coses que ha fet, jo he sigut molt crític amb l'actuació a Grècia, per exemple. Crec que després n'hi ha Grècia, però crec que l'actuació de la política monetària va ser de tot menys independent i va anar absolutament de la mà del que anava marcant l'Eurogrup i Alemanya principalment, quan va haver-hi necessitat per part de l'Eurogrup de doblegar Grècia en les negociacions. Draghi va tirar enrere la liquidesa del sistema, creant el corralito el crea Draghi quan talla la liquidesa, i això jo crec que va ser una decisió política gravíssima feta amb un estat membre i que va permetre, entre altres coses, la gran derrota de la negociació del govern grec en el seu dia. Crec que el Banc Central Europeu, que com ha dit el Javi, ara té moltíssim poder, perquè ja no només fa política monetària, amb la Unió Bancària li hem donat poders de supervisió i de resolució bancària. En aquests moments, qui supervisa els nostres bancs i qui decideix si un banc ha de tancar, ho fa el Banc Central Europeu. Quin control parlamentari té això? Que ve el Draghi de tant en quant a la Comissió d'Economia a explicar-nos-ho, li diem el que pensem, però aquí s'ha acabat. Ell pot fer el que vulgui perquè està blindat per l'Estatut del banc. Crec que hi ha un repte democràtic del Banc Central Europeu que hem d'afrontar. Dit això, haig de dir que si Draghi no guanya la batalla contra els alemanys i els halcons alemanys per fer l'expansió quantitativa, no sé on estaríem avui. No sé on estaríem, perquè davant dels suïcides de l'austeritat, que volien consolidar els comptes públics d'una manera draconiana, perquè clar, ara us ha sonat allò de la prima de risc, no? La prima de risc, aquí, com que estàvem nosaltres, el finançament del Tresor espanyol estava pagant uns tipus d'interès bestials, va ser l'època més dura de les retallades al país, perquè no teníem accés al finançament als mercats, teníem molts problemes, i aquí estàvem retallant, passant la tisora, perquè no teníem finançament. Això es minora una mica, l'austeritat es suavitza, només una mica, però es suavitza una mica, perquè la prima de risc, la crisi de la prima de risc s'acaba, i això passa perquè el Draghi comença a comprar bons sobirans del mercat secundari a mansalva. Haig de dir que ho va fer tard perquè el Banc d'Anglaterra i la Reserva Federal ho van fer 3 anys abans, i probablement si Draghi hagués començat a comprar i actuar així el 2010 ens haguéssim estalviat bastant tram de les retallades que vam patir en aquest país. Això és bastant així. Dit això, jo crec que se li ha de reconèixer que tenia grans poders i principalment el Bundesbank alemany i el govern alemany en contra d'intervenir i de fer un programa d'expansió quantitativa, i va guanyar la partida i la va fer, i jo crec que això és un mèrit que sí se li ha de reconèixer. Per tant, quan fem el balanç de l'actuació del Draghi, té molt passiu, però val a dir que té una mica d'actiu. Això se li ha de reconèixer. Però tenim un repte amb el Banc Central Europeu. Tenim un repte de reforma de l'Estatut, de democratització, etc. Jo crec que això és impepinable. També haig de dir una cosa important. Van intentar que l'expansió quantitativa que va tirar endavant el Draghi ho van portar als tribunals, això, els alemanys. Ho van portar als tribunals i ho van perdre. I ho han perdut al Tribunal de Justícia, i que això és comprar bons sobirans en el mercat secundari és legal. I és una sentència importantíssima aquella del Tribunal de Justícia per una cosa, que és que obre la porta a les transferències fiscals dintre de la Unió Europea. Això, que és un debat, potser això és una mica tècnic, però una de les grans coses que estem ara mateix per arreglar l'eurozona és que volem una capacitat fiscal que permeti fer inversions en aquells països que ho passen pitjor, perquè sense això l'euro no pot funcionar. I aquesta sentència, per anar avançant cap aquí, és molt important. Però això és un debat una mica tècnic, no m'ho vull extendre. TTIP i CETA. Jo crec que el TTIP està mort, com ho ha reconegut la pròpia comissària de Comerç, no només pel Trump, m'atreviria a dir, perquè no sé si vau seguir una mica, però durant la campanya nord-americana l'equip de campanya de la Clinton també va dir que no ratificaria el TTIP. El John Podesta, que era el seu cap de campanya, li van preguntar 2 vegades i 2 vegades perquè li van dir, bueno, promesa de campanya, però vostè ho firmarà. I es va comprometre que no es faria, etc. Jo també crec perquè hi ha hagut una gran mobilització de l'opinió pública a Estats Units i també a Europa en contra d'aquests tractats. Penseu que el nivell d'oposició a tractats com el TTIP i el CETA de les opinions públiques a Alemanya, per exemple, és del 60 o del 70%. De fet, ja veureu, perquè el CETA ara el vam votar al Parlament Europeu, però ara entra en fase de ratificació aquest any, és a dir, cada estat membre l'ha de ratificar. Veureu que cap dels països que té eleccions per davant ratificarà el CETA, perquè ningú té els nassos de portar-ho ara mateix davant de les seves opinions públiques en ple procés electoral. No hi ha govern que ho faci, això. Llavors, això anirà per més endavant. Però jo crec que sí que hi ha hagut molta mobilització en contra d'aquests tractats. El TTIP està mort, el CETA veurem com acaba. Crec que encara no està acabada la partida, perquè
el Parlament Europeu ha donat el vistiplau, però aquestes 28 ratificacions són moltes. Tenim ara el que es diu una aplicació provisional, que vol dir que el que és competència europea ja s'aplica, però altres qüestions encara no. Tenim pendents de si Bèlgica, que potser algú de vosaltres ho va seguir, això ho denuncia davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea o no, que l'altre dia el primer ministre Való va insistir que ells no donarien la ratificació. No se l'escull. I va dir l'altre dia que ell no donaria la ratificació si no porta la denúncia dels tribunals d'arbitratge davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Vull dir que hi ha una moguda a Holanda per muntar un referèndum, vull dir que ja veurem com acaba tot això, no? Que sí, jo crec que haig de dir que la gran crítica que nosaltres hem fet d'aquests dos tractats és que incorpora elements que no havien format part mai de la política comercial de la Unió Europea. La Unió Europea tenia una política comercial que bàsicament se centrava en la reducció d'aranzelària. Aquests nous tractats dins de nova generació incorporen moltes coses noves, però bàsicament dos, que són les que nosaltres critiquem. Una són els tribunals arbitrals, que són tribunals privats de justícia paral·lela, no són públics. Ens agradaria, jo soc partidari que hi hagi un tribunal de justícia públic comercial, que és una idea que defensa molta gent, però no estem aquí, segueixen sent uns tribunals privats. I dos, una qüestió que és la cooperació reguladora, que aquest és un element, per mi, el més delicat de tots, perquè via un tractat comercial entrem en elements de regulació de tot tipus d'àmbits socials, ja siguin normes mediambientals, fitosanitàries, etc., que crec que no ha de regular un tractat comercial. I a més, aquest exercici de la cooperació reguladora és per on s'ha colat per darrere els interessos de moltes multinacionals, que han permès, per exemple, que amb el CETA algunes patents farmacèutiques europees s'allargaran al Canadà, o, per exemple, que tinguem nosaltres, o que es creï un grup de treball de cooperació en noves tècniques d'utilització de l'agricultura, que bàsicament és un grup de treball per se'ns poden arribar a colar la regulació en matèria de transgènics, no? A part dels interessos de la mineria del Canadà, etc., que el Javi ho ha dit, que la matèria mediambiental no són un exemple, no? Bueno, per tant, per totes aquestes coses nosaltres hem estat molt contundents en contra d'aquests tractats. Ojo, i amb això sí que vull fer l'apunt, que és important. Estar en contra d'aquests tractats no vol dir tenir una posició proteccionista com té Donald Trump o Marine Le Pen, perquè nosaltres, estem a favor de que la Unió Europea gestioni la política comercial, estem a favor del comerç i d'un comerç ben regulat, i per tant el que reclamem són unes normes de comerç justes, i si m'ho permeteu, i amb això afegeixo i acabo, un cert retorn al multilateralisme comercial que està mort. Normes entre tots, però això jo crec que també seria important, perquè és veritat que és una agenda que està absolutament morta, no? Per tant, són algunes de les coses per les quals portem durant aquests darrers anys molta mobilització contra aquests tractats. Resumint, TTIP mort, CETA passat al Parlament Europeu, crec que encara li queda una mica. I dues coses, i amb això acabo per no allargar-me. Grècia. En Grècia estem ja en una fase que ja és demencial. Jo crec, Grècia us haig de dir, crec que la voluntat des del minut 1, en el cas de Grècia, era fer caure el govern. Crec que aquesta sempre ha sigut la voluntat i encara ara. A mi em fa l'efecte que tot el que fan ho fan perquè volen fer caure el govern. A més, ara les enquestes les lidera àmpliament la dreta, amb la qual cosa ara és un bon moment per fer-los caure, perquè si hi ha eleccions Tsipras se'n va a casa. I hi ha dues coses, amb totes les dificultats, que podrien permetre a Tsipras en sortir-se'n, no? Una és que el país tornés a créixer econòmicament, que sembla ser que ja està veient la llum al final del túnel. Dos, que hi hagi la promesa de reestructuració del deute. No li volen donar cap de les dues, perquè saben, perquè no volen que segueixi endavant. Jo crec que això és bastant clar, no? I llavors, se li està demanant, malgrat que ha fet un superàvit primari d'un punt, se li està demanant que en faci de 3, i amb unes reformes tremendes, no? Jo crec que se li està demanant que faci més reformes de pensions, quan les pensions ja s'han reduït moltíssim. Se li està demanant, per exemple, que gent que ingressa, ho vull dir bé, però ingressos... O sigui, a Grècia, la gent que ingressa 8.000 euros l'any no paga IRPF. Volen que això redueixi a 6.000. És a dir, gent que cobra 7.000 euros l'any, que no ha de fer declaració de la renta, ara la faci. Això és una de les coses que li està demanant ara a les institucions a Grècia, no? Llavors, estem en una fase molt complicada. I us haig de dir que una de les coses que estem mirant, que és molt tremenda el que estan fent a Grècia, és que estan demanant-li a Grècia, en matèria de negociació col·lectiva, per exemple, li estan demanant que faci reformes que són contràries al dret europeu. I això ho ha dit fins i tot la Comissió Europea, que ha arribat a dir que el que esteu demanant és contrari a les normes europees que tenen una sèrie de salvaguardes en matèria de negociació col·lectiva. No li podeu demanar això als grecs, no? Per tant, seguim amb la batalla, no? Jo crec que això, malgrat tot, hem de seguir denunciant la situació i ajudant els grecs a que se'n surtin com puguin. I acabo amb això, perquè m'he allargat molt, amb el tema del terrorisme que has preguntat. Aquí estem amb una doble dinàmica, no? Per una banda, jo crec que
estem probablement molt obsessionats en la recol·lecció de dates, el Big Data, de controlar les dades de tothom i tal, quan probablement tenim un problema de coordinació, perquè amb els atentats una de les coses que hem vist és que les policies entre els estats membres no es coordinen ni es parlen entre elles. Jo posaria més l'esforç aquí que no amb l'altre. Vicenç. Moltes gràcies per la realitat de poder escoltar-vos. Preguntes no hi ha, preguntes és continuar parlant, vull dir que detectes situacions, detectes quina solució li veus, perquè per exemple, vulguis o no, i segurament això m'ho dic, el tractat amb Canadà es veu com un substitut del fracassat tractat amb Nord-Amèrica. Segurament no serà així, perquè l'elaboració i signatura d'un tractat d'aquesta naturalesa ben segur que pot haver. Dos, clar, hi ha un problema d'estructura de funcionament, de funcionament d'estructures en tots els àmbits, comercials, judicials, per descomptat, però hi ha també una certa voluntat de pertinença, de sentir-se com a tal. Perquè curiosament, vull dir, aquests moviments, aquest populisme de dretes, extremista de dreta, fonamentalment en aquests moments, si voleu concretar Le Pen contra l'altre, un dels punts és fugir d'Europa, és de sortir de la Unió Europea. I aleshores dius, on està el problema? Realment, vull dir, sí, certament això s'encena, la voluntat o la personalitat jurídica i política, no? També és curiós que sembla, que d'altra banda, és així, un dels punts del Brexit, és la nova aplicació a Gran Bretanya, al Regne Unit, de la legislació europea quan aquesta sigui contrària o difereixi de la legislació britànica aprovada per ells. No volen que una legislació estrangera, en aquest cas europea, considerada així, s'imposi a la pròpia. Altra cosa serà també la política dels emigrants, que puguin entregar. Però completament també és un problema de reforçament de la seva pròpia personalitat, que empalma, com deia, en aquest populisme. Per l'altra banda, vull dir, aquesta reflexió que faré s'ha fet sempre, es ve fent des de fa molt de temps, no? La presència vostra, la presència de les representants nostres a les institucions europees, doncs, al país, per veure què realment està passant, vull dir, i realment vull sentir-se tots nosaltres més responsables o corresponsables del que està passant a Europa o del que fa falta que les institucions europees aprovin el benefici de tots, no? Ja és curiós que l'europeu més europeu que tenim sigui l'esport i fonamentalment el futbol. Però el més, vull dir, realment no fa gaire dic, mira, menys mal que comencem ja bé. Una sentència d'un magistrat al Suprem que diu que jo soc jutge, però també soc comunitari. I ho deia per apel·lar i portar la seva sentència a alguna disposició de dret comunitari o alguna directiva europea que donés força personalitat i a la pròpia legislació espanyola. I per tant, més que afirmar jo, us pregunto a vosaltres, què veieu, com ho veieu, per anar reforçant aquest sentiment d'europeisme més dintre d'aquest país i dels altres, perquè pel que estem veient, una manca de sentit de pertinença i de consciència europea ens fa falta a tots. Gràcies. Eloi? Vicenç? Eloi? I si no hi ha més paraules amb la... Teresa? Sí. Sí. Eloi? Primer Eloi. Sí. Sí. Pels ciutadans europeus progressistes, el camí que creiem que és el correcte és més Europa, construir més Europa. Però la pregunta que us faig és, vosaltres que esteu allà cada dia treballant, la dreta moderada, no parlo de l'extrema dreta, que està claríssim que aquesta vol zero Europa. La dreta moderada creieu que li interessa més Europa? O ja li va bé la situació aquesta de sí però no, diguéssim, perquè això em porta a dir que
jo crec que és imprescindible una modificació de l'arquitectura política europea. Perquè, clar, al Parlament podeu treballar molt, però si després els caps de govern decideixen altres coses, és com una espècie, com un brindis, no exactament, i perdoneu, però és una mica un brindis al sol. Si decidiu coses econòmiques però després la conferència de ministres d'Hisenda decideix altres coses, doncs també... I clar, això el ciutadà el percep com una mica de dir... Bueno, sembla com una mica un paripé, perquè al cap i a la fi, com no siguis president de govern, no canviarà res, diguéssim, no? La pregunta és, veieu algun interès també en canviar l'arquitectura política europea? I acabem amb Teresa, l'última pregunta ja. Sí? Vale. Us pregaria concreció perquè estem a punt d'exhaurir el temps. Us pregaria molta concreció, sisplau. A ver, yo con respecto a la crisis de los refugiados, cuando hablamos de que Europa no ha hecho nada, se ha desentendido totalmente de esta crisis. Europa no es un ente abstracto, está formado por partidos políticos. Me gustaría saber qué posición han tenido todos los partidos en el Parlamento Europeo ante esta crisis de los refugiados y ante una querella que se ha presentado muchas entidades de aquí de Cataluña y también de Grecia contra el acuerdo europeo, contra el acuerdo con Turquía. Europa mandándole dinero a Turquía para que tenga allí a los refugiados. Yo creo que es que no hay correlación de fuerza, es que los partidos progresistas no tienen la suficiente fuerza en el Parlamento Europeo para poder imponer sus tesis. La última i acabem. Jo volia una miqueta comentar diverses coses. Primer, parlar de l'Unió Europea és essencialment parlar d'un mercat comú, que és així, o sigui, hi ha el Tractat de Roma, on hi ha els grans discursos, però després el que hi ha és una concentració de mercat. Però no només, però està bé que hi hagi una concentració de mercat, perquè això vol dir més circulació, etc. Per anar molt de pressa. La pregunta és, Ucrània com queda en aquest tema de concentració de mercat? Jo sé que això porta una miqueta lluny, però sí que és un dels problemes que té Europa en aquests moments. El segon aspecte de la Unió Europea és que, evidentment, va portar a la perifèria d'Europa l'estat del benestar, que hi havia al seu centre, que això va ser aspectes positius, estat del benestar que s'ha estat desmuntant per tota Europa. Llavors, a nivell d'Europa, com es veu? A nivell del Parlament Europeu, no només el tema de la sanitat, no només el tema de l'educació, com deia un de vosaltres, sinó tots els altres aspectes de l'estat del benestar, com es veu aquest descreixement. El tercer aspecte és l'aspecte cultural, evidentment, o sigui, s'ha parlat de les Erasmus, evidentment també l'ecologia, també altres aspectes. Jo crec que els aspectes de concentració, d'unitat europea cultural, també s'estan diluint. Hi ha alguna acció que ens pensi fer per treballar en aquesta direcció? Quan es parla del tema d'Europa i els refugiats, jo penso que s'hauria de distingir possiblement entre l'actitud de la Unió Europea, de les seves institucions, i l'actitud dels diferents estats d'Europa. En el cas dels refugiats, però també en altres aspectes, hi ha com una espècie de velocitat centrífuga. Irlanda, que es munta les seves lleis fiscals, altres estats que es munten, evidentment, el cas de Polònia i d'Hongria,
Bueno, una miqueta, doncs aquí tothom fa la seva. Els estats, la relació entre els estats i la Unió Europea perilla. Vinga, ara tira. Faig i acabo l'Ernest. A veure, voldria dir tres coses. L'extrema dreta, un petit comentari sobre l'extrema dreta, el que està passant al món també amb Trump i amb Brexit, que ha sortit sempre durant tota la xerrada i a mi m'agradaria dir alguna cosa. Jo crec que cal pensar per què passa això. O sigui, perquè el món no s'ha tornat boig de cop. A vegades ens agrada pensar això perquè és una resposta molt fàcil als problemes que tenim, no? O sigui, quina és l'arrel dels moviments en l'opinió pública, de les insurreccions electorals que veiem. I aquí hi ha diverses explicacions, algunes diferents, no? En primer lloc, hi ha una que té a veure amb la desigualtat. Especialment, l'any passat hi ha un dels llibres més importants que es va publicar sobre economia, era el Branko Milanovic, un senyor, un economista, que explicava bé amb números com des de 1980, durant els darrers 35 anys, qui no s'havia beneficiat de la globalització eren les classes mitges i els treballadors del món occidental. Perquè a més l'extrema dreta no és una cosa europea, té a veure amb el món occidental. O sigui, el que està passant, el replegament, la onada de replegament nacional. Llavors, com una minoria benestant sí que s'ha beneficiat de la globalització, Àsia, centenars de milions de persones ha permès sortir de la pobresa, però aquí la gent treballadora s'ha vist perjudicada. O com a mínim no s'ha vist beneficiada. És una reacció econòmica contra aquesta desigualtat, aquesta distribució desigual dels recursos, no? I a més, clar, això li afegim el que hem fet amb l'estat del benestar durant els darrers anys. No? Dos, hi ha una explicació diferent, que diu que això és una reacció cultural. Vale? Hi ha un paper molt important de dos politòlegs de Harvard, que es va publicar aquest 2016, Pippa Norris i Inhart, que et diuen no, això no és un tema econòmic perquè hem mirat ben bé la correlació que hi ha, i sobretot té a veure amb un tipus de gent, no? La venganza del hombre blanco, no? La correlació racial d'un tipus de gent dins de les societats que creuen que són menys, se senten amenaçats i estan reaccionant de forma virulenta electoralment. Jo crec que probablement siguin les dues, no? I que estiguin interrelacionades, perquè no només la vessant econòmica explica el que passa, però jo crec que sense el que ha passat en termes socioeconòmics no es pot explicar la reacció de replegament nacional, reaccionari, racista en molts casos, xenòfob, i que cal pensar en aquestes dues coses i com li donem resposta a les dues. En societats que seran multiculturals, i ho són, com construïm un espai, un terra comú, no? Que s'hi senti tothom còmode, i a la vegada com fem front a la desigualtat. Dos, sobre el sentiment de pertinença que s'ha dit, no? Com construïm sentiment de pertinença? Jo crec que la millor forma de construir sentiment de pertinença són amb els drets. Si la gent creu que hi ha una vinculació directa amb una sèrie de drets que té, no? I no només la carta de drets que ha parlat l'Ernest, sinó una sèrie de prestacions en la seva vida diària amb la Unió Europea, que creu que hi ha una Europa, diguem, protectora i no antipàtica, no? Amb la tirania del decimal, és la millor manera de construir pertinença. Què vol dir drets? Vol dir, home, podríem fer una prestació d'atur a nivell europeu, o tenir una part de la prestació d'atur que rebés d'un fons europeu, que també macroeconòmicament seria molt positiu. Dos, podríem tenir una taula de salaris mínims interprofessionals relatius, però a nivell europeu, no? I que la gent sàpiga, mira, el salari mínim té a veure amb això, me l'han pujat, i a més se sap que hi ha una part de la població que el beneficiaria. Podem tenir un programa contra la pobresa infantil, no? Una garantia infantil contra la pobresa infantil, perquè sabem que és un dels problemes més greus que tenim. Podem, per exemple, millorar els permisos parentals o de maternitat, i serien drets que la gent percebria que té gràcies a la Unió Europea. Jo ho dic perquè
jo treballo a la Comissió d'Ocupació i Afers Socials i treballem amb això, jo treballo amb això. Aquestes idees no me les invento jo, estan a sobre la taula. I hi ha molta gent, des d'experts fins a grups polítics, fins a alguns governs, que lluiten i posen aquestes idees a sobre la taula. Això es pot fer, el que passa és que cal construir una voluntat política suficient dins dels estats com per fer-ho. Sobre l'arquitectura política, i ho barrejo amb la pregunta que m'ha semblat molt bona sobre el tema de Grècia, l'acord amb Turquia i dels refugiats. Sobre l'arquitectura política, cal canviar l'arquitectura política? Doncs segur, no? Cal que aprofundir en la democràcia europea, que hi hagi més controls, però el problema que hi ha, per exemple, és el bon exemple que s'ha posat de l'acord amb Turquia. L'acord amb Turquia no és Unió Europea, no és un acord de la Unió Europea. O sigui, ja ho sé que de cara a l'opinió pública és com ha arribat. O sigui, la Unió Europea no té res a veure amb l'acord que es va signar. És més, és un acord que no se sap ni què és. És a dir, es van seure a una taula els caps dels governs europeus i es van seure amb l'Erdogan i van signar un paper dient que farien això i l'altre. O sigui, no té cap validació jurídica, ni tampoc és un acord de la Unió Europea, i òbviament no ha tingut cap control per part de la Unió Europea, no s'ha votat al Parlament Europeu, no ha passat per la Comissió Europea i el seu criteri, ni per la legislació. I aquest és una mica el problema que teníem amb l'arquitectura, però que a més el que genera, a part dels problemes de control democràtic, genera no confusió en l'opinió pública, sinó no capacitat de fiscalització de les decisions que es prenen. Moltes vegades diem Brussel·les, i clar, Brussel·les, i la gent acaba amb un emprenyament amb la Unió Europea de caldeu, no? Però Brussel·les no és Brussel·les, és que han anat els caps de govern dels seus països, s'han assegut a una sala a Brussel·les i han decidit allà no sé què, però no és ni el Parlament Europeu, ni la Comissió Europea, ni res a veure que tingui amb la Unió Europea, sinó són els governs reunits en el Consell, que són els que formen aquella decisió. I el problema, i aquest és, i ja amb això acabo, no? És el gran repte que tenim, no? Lluitar contra aquesta reacció tan animal, no? tan humana, no? de replegament. Que el que ens pot passar és que, siguent bona part dels culpables dels problemes que avui tenim o de la manca de respostes suficients als governs nacionals europeus, és a dir, les capitals europees, Madrid, Berlín, Roma, em dona igual, diguem, Varsòvia, la ineficàcia europea acabi beneficiant en termes de poder als estats, impossibilitant més construcció europea, construcció dels drets d'aquests de pertinença que parlava, perquè la gent no s'hi en refia. I aquest és un problema polític d'una envergadura brutal, perquè els polítics ens sabem a l'opinió pública, només faltaria. I les eleccions després acaben determinant els governs. I si la gent hi deixa de creure en Europa, per molts tractats que hi hagi, això al final s'acabarà caient, diguem. I aquest és el tema, no? Intentar col·locar en l'arquitectura política i en l'opinió pública els culpables, els responsables de les decisions que es prenen per tenir una arquitectura on realment la democràcia funcioni perquè les preferències dels ciutadans estiguin ben presents en la presa de decisions. He tancat el micro. He tancat el micro, sí. Val, doncs contesto ràpid perquè crec que hem d'acabar a 3:15. Més o menys. D'acord. No et limitis. Val, no patiu. A veure, sobre el sentit de pertinença, estic bastant d'acord amb això ara que comentava el Javi. Jo crec que la Unió Europea tindrà sentit com a projecte si hi ha una comprensió compartida dels seus ciutadans i dels estats membres de què volem fer amb el projecte d'integració i si això serveix com a espai d'eixamplament de drets o no. Llavors aquí, si això no és així, si això simplement és vist, com crec que és percebut ara, com un projecte on les elits intercanvien negociacions i opinions, però que això no acaba repartint en pràcticament res, que és la imatge d'ara, la imatge dels últims anys ha sigut la destral, diguem-ne, no? Crec que no tindrà futur, no? Llavors hem de veure, aquí hi ha una doble vessant, no? Jo us ho deia abans. Hi ha la vessant de com els ciutadans se senten partícips del projecte, que això és molt complicat. Això és molt complicat perquè és una estructura supranacional, no tenim una opinió pública global europea, les opinions públiques estan trossejades, no tenim una premsa, abans ho comentava algú, no tenim una premsa paneuropea. Hi ha premsa paneuropea, però és una premsa d'experts, diguem-ne, no és una premsa del dia a dia de ciutadania. No? Però bueno, si hem de trobar mecanismes, no? Jo crec que la manera més fàcil
és que la gent que vosaltres voteu com nosaltres tinguem més capacitat de decidir. Crec que és la manera més fàcil, no? I que fins i tot, que com a mínim, Europa qui és? És aquest tio que jo he votat i que pot decidir sobre el conjunt de coses que es fan. Jo crec que és la manera més fàcil, no? Per això sempre hem reclamat una reforma al Parlament Europeu, que tingués més poder, etc. No? Però després hi ha un tema també de resultats del projecte, no? I els resultats ara mateix són un desastre i hem de veure de quina manera la Unió Europea torna a ser útil per la gent. Durant uns anys, per un país com el nostre, va ser accedir a llibertats democràtiques, l'Erasmus, la circulació, etc. I per tant els resultats eren percebuts per la gent com a positius i ara no és això. Llavors, com recuperem aquesta percepció positiva? La Unió Europea és útil per mi. Jo crec que ha estat molt vinculat també amb el que apuntava el Javi. Si som capaços d'avançar cap a esquemes de salari mínim europeu, si som capaços d'avançar cap a esquemes de seguro de desocupació europeu, si som capaços d'avançar cap a blindatge de determinats drets, etc. Però hem de ser conscients, portem uns anys que anem en la direcció totalment inversa. Hem d'agafar el cotxe, girar el volant i fer 180 graus. Això és el que ens toca fer ara, perquè si no... Però això ho hem de fer si volem salvar el projecte d'integració. Jo crec que això és evident. Quin tipus d'integració europea vol la dreta moderada? Això és una bona pregunta. Jo crec que la dreta li està bé un determinat model d'Europa i li ha estat bé en els darrers anys un determinat model d'Europa en la qual feia a Brussel·les polítiques que no s'atrevia a aplicar a nivell nacional. Li ha anat molt bé a la dreta això, és a dir, quan ha tingut que retallar, quan ha tingut que disminuir drets i tal, li ha anat molt bé una estructura d'integració europea en la qual hi havia estructures supranacionals poc controlades democràticament que són les que passaven la tisora, dit de forma esquemàtica, no? Jo crec que aquest esquema a la dreta li ha anat molt bé i crec que és un dels esquemes que nosaltres hem de contestar. Quan abans us parlava que un dels reptes és recuperar la democràcia europea, és que determinades institucions que han fet determinades polítiques fora del mandat democràtic estiguin fiscalitzades democràticament, perquè això no es pugui fer. Hi ha una institució que segurament no n'heu sentit a parlar mai, que és el Mecanisme Europeu d'Estabilitat Financera, que és una institució que, per cert, el seu director, no ho haureu sentit, el seu director acaba de ser renombrat ara, el Klaus Regling, que és la institució que ha finançat tots els rescats de la Unió Europea. Aquesta institució és que nivell Parlament Europeu, que no sabem quina cara té el tio, bueno, sí, perquè de tant en quant fa alguna declaració i tal, però bueno, és absolutament increïble com han construït a vegades per estructures. Aquesta institució està fora dels tractats de la Unió Europea, però aquestes estructures han sigut clau en els programes de rescat i de retallades que s'han fet en els darrers anys. Bueno, aquest esquema a la dreta li és molt útil, no? Però és un model d'integració que hem de contestar. Nosaltres volem una integració europea democràtica, democràtica, social, etc. Llavors, ara, dit això, que haurem de trobar, diguem-ne, per fer avançar el projecte d'integració, que haurem de trobar algun punt d'equilibri amb la dreta moderada democràtica, doncs sí, esclar, això sí, és la història de la Unió Europea. Ara, el que sí jo crec és que l'esquerra ha perdut l'agenda de la integració europea i l'esquerra necessita recuperar el lideratge i l'agenda de la integració europea. Aquí està el tema. Per això és important si som capaços de fer una nova majoria de govern a Alemanya, si som capaços, no? Perquè l'esquerra està desdibuixada. La socialdemocràcia ha estat en els darrers anys, permetem la petita crítica, ha estat d'entrada als darrers anys el programa del neoliberalisme, absolutament desdibuixada, i l'esquerra alternativa, que amb algunes experiències importants, però també amb moltes dificultats per plantejar alternatives. Llavors hem de ser conscients que com a esquerres, en plural, tenim el repte de tornar a guanyar el lideratge del projecte d'integració. Després, si la dreta ja participa, òbviament, però amb el lideratge de l'esquerra i de les classes populars. Llavors, com canviem la qüestió Unió Europea, Club d'Estats, o si és només un club d'estats, etc. que plantejaves. La Unió Europea és un club d'estats, no ha deixat de ser mai. El problema és quan només és això, i quan les institucions comunitàries, el Parlament, la Comissió, etc., juguen un paper, i el mètode comunitari que es diu perd pes, que és el que ens ha passat els darrers anys. Nosaltres això, ha de seguir sent un club d'estats, però ha de seguir sent un club d'estats complementat amb institucions compartides fortes, que és el que no hem tingut fins ara. Jo crec que aquí és una mica l'equilibri que hem perdut els darrers anys. Ho dic també per la pregunta que feies de l'arquitectura política. Hi ha una necessitat de recuperar la dinàmica comunitària per sobre la dinàmica interestatal que s'ha vist reforçada en els darrers anys. I potser una última cosa, és veritat, l'acord UE-Turquia no és un acord formal, com a mínim no és un acord, el que segur no és un acord desenvolupat sota el paraigües dels tractats europeus, no és una directiva, no és un reglament, no és un acord internacional, no és res, és unes conclusions del Consell, 3 línies,
I de fet és Grècia que executa per mandat dels governs europeus l'acord. I jo crec que està molt bé que hagueu fet aquesta iniciativa del recurs, perquè crec que és absolutament pertinent. I una cosa que nosaltres hem mirat és que hi hagin denúncies individuals, perquè una de les coses que inclou l'acord UE-Turquia és l'expulsió de persones que han arribat de Turquia a Grècia sense tramitar la seva sol·licitud d'asil, i això és il·legal, i això una persona ho pot denunciar davant dels tribunals de justícia de la Unió Europea. Per tant, això també és una cosa que hauríem de mirar, no? I llavors aquí jo crec també passa moltes coses, no? Acabo amb això, no? La política de refugiats és una política fonamentalment, la responsabilitat la tenen els estats membres, i en el nostre cas la té, en els darrers anys, Jorge Fernández Díaz. O sigui, quan nosaltres parlem dels crims que s'han fet en matèria de política de refugiats, la persona que nosaltres hauríem d'estar mirant principalment és Jorge Fernández Díaz, que cada cop que ha anat a Brussel·les ho ha vetat tot. Ha vetat les quotes de refugiats, que les va acabar acceptant a regañadientes i només de forma voluntària al final, i ha vetat una cosa que s'explica poc. Ha vetat, quan es va posar damunt de la taula una operació de salvament marítim al Mediterrani perquè la gent no s'ofegués, la posició d'Espanya fins ara sempre ha sigut no, malgrat que al Parlament Europeu hem demanat ja 2 vegades al ple que es posi en marxa una operació de salvament marítim, que no ho hagin de fer les ONGs, com veieu tot el dia al Mediterrani, sinó que ho facin els governs. No? Per tant, aquí és on nosaltres hem de reclamar el tema. Nosaltres, en política de refugiats, la principal cosa que haguéssim sigut capaços de fer és canviar el govern d'Espanya, però no vam ser capaços, lamentablement, però la propera vegada ho farem. Bé, doncs, fins aquí l'acte. Jo crec que cadascú pot sortir com vulgui, el got mig ple, el got mig buit. Jo em quedo una mica més tranquil quan diu que el Fernández Díaz ja no hi és, em quedo més tranquil. Bueno, de veure com va la cosa. Em preocupa el tema del gir de 180 graus, que no sé qui el podrà donar, però en tot cas jo em quedo amb el got mig ple, és que s'han de fer moltes coses, però el que és més important és que les hem de començar a fer nosaltres, i si no comencem nosaltres, això no tirarà endavant. Gràcies per assistir.